El Club Egara manté el liderat en la represa de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba, després de derrotar per 1-0 l'Atlètic. A més, ha estat una jornada profitosa per als ratllats, ja que el Polo no ha passat de l'empat al camp del júnior. El derbi ha tingut una part per a cada equip. En el primer temps, el conjunt de Roger Pallarols ha dominat i ha creat perill a la porteria de Cesc Mata, que ha estat un dels grans protagonistes del clàssic amb les seves aturades, com per exemple davant d'una rematada de revés d'Albert Beltrán. Pere Arc també ha pogut posar per davant el de Patricio Quinan, però amb l'empat a 0 s'ha arribat al descans. Als 5 minuts del segon temps, Edi Tubau ha aprofitat una bola morta dins l'àrea per superar Marc Calzada i fer l'únic gol del partit. Tot i això, l'Egara no s'ha conformat amb l'1-0 i ha continuat assetjant la porteria de l'Atlètic, però la defensa visitant i Calzada ho han evitat. Don Prince ha tingut una de les poques ocasions de l'Atlètic en el segon temps. A 5 minuts per al final, Pepe Romeu ha pogut sentenciar de penal córner, però Calzada ha fet una gran aturada. En l'àrea contrària, els de Can Sales no han tret profit en les jugades de penal. Claudi Quera, abans del final, ha pogut fer el 2-0. Teníamos una mochila bastante pesada, sí que pesaba sobre nosotros de varios años que no le podíamos ganar a Atlética acá en nuestra casa. Y creo que era el objetivo principal, fuera de que si el partido era bueno o malo o como se diera, teníamos que ganar sí o sí, porque llevamos muchos años que la Atlética había sido superior a nosotros y que nos había ganado nuestro campo y era mi principal objetivo. Penso que ha sigut un partit molt, molt igualat, que nosaltres hem defensat molt bé, però ens hem oblidat d'atacar. Hem atacat quan ja anàvem al marcador en contra i no pot ser jugar amb por en partits d'aquests. És una de les coses que, evidentment, podem pagar amb un equip tan jove i que, evidentment, és tasca meva, de responsabilitat meva, doncs, de no haver mentalitzat prou de que jugant a hoquei els podem guanyar. O sigui que ara feina, bon resultat per nosaltres per treballar mentalment. El Club Egara, que visita el Polo el proper diumenge, continua primer amb 17 punts. Per la seva banda, l'Atlètic, quart amb 14, està obligat a guanyar diumenge el segon classificat, el Club de Campo, a Can Sales.